El Parlament podria aprovar a finals de mes la nova llei que regularà els lloguers a Catalunya i que frenaria l'augment de preu dels últims anys. La proposta, que s'ha registrat avui i que té prou suports per tirar endavant, contempla congelar els lloguers o fins i tot abaixar. La llei per regular els preus dels habitatges de lloguer a Catalunya. La iniciativa s'ha estat treballant des de fa mesos i té els suports necessaris per anar endavant. És una proposició de llei que ha estat elaborada pel Sindicat de Llogateres i Llogaters amb el Departament de Justícia i que té el suport de la majoria parlamentària, de Junts per Catalunya, d'Esquerra Republicana, d'En Comú Podem i de la CUP. La nova regulació s'aplicaria de forma immediata a 60 municipis de més de 20.000 habitants, on viuen 5 milions de persones. Les limitacions afectaran només els habitatges que ja eren al mercat, no els pisos nous. Si la proposta s'aprova, els preus dels nous contractes de lloguer no podran pujar, es quedaran congelats. Però caldrà consultar l'índex de preus de lloguer que ja té actiu l'Agència de l'Habitatge per veure si el preu del lloguer, a més, s'haurà de rebaixar. En aquesta pàgina es pot consultar cada adreça de cada barri dels municipis per saber quins són els preus predominants i s'estableix un preu índex. Els nous contractes de lloguer s'hauran de referenciar aquest preu índex de cada zona, és a dir, s'hauran de baixar els preus dels lloguers que estiguin per sobre. I, evidentment, si es fa això i es fa en base a un índex que progressivament anirà baixant, a mig termini implicaria una baixada generalitzada. Del que es tracta ara mateix és de fer baixar els preus, perquè hi ha una desproporció enorme entre els ingressos de la gent i el preu de l'habitatge. Els grups parlamentaris preveuen tramitar la proposició en lectura única, de manera que el sindicat espera que s'aprovi a final de mes i entri en vigor així que es publiqui al Diari Oficial.